Senyor, et donem gràcies per permetre que l'amistat i les aliances encara siguin possibles enmig d'aquesta guerra tan cruel. I per deixar-nos viure enmig de tanta mort. Acaba d'arribar al poble, oi? Per entrenar els soldats. I en què consisteix? Ensenyar-los a matar. M'han dit que en aquest regiment hi ha un oficial que es diu Soleràs. En Juli Soleràs? Va, som amics de fa temps. Com és que sempre tens el que jo voldria? Sent amable i educat. En Lluís em té totalment abandonada. Però em fa l'efecte que mai no tornarà a ser el que era. Qui és? La Carlana, la senyora del poble. Quanta tristesa en els seus ulls. Caballos d'ella? Pues claro, pues como todo en este pueblo. Vull veure com és l'interior d'una dona aranya. T'estrossaré abans que puguis fer-ho. Estic disposat a córrer el risc. ¿Qué quieres decir? Que aunque sea la dueña de media comarca, sigo siendo la hija de un cerdo. Yo no he mort mai ningú. Doncs ja és hora. ¡Alto! No deixis que t'atrapi, Lluís. Aquesta dona és una aranya.